és notícia. I creus que és tan senzill que pots amb tot quan de sobte les tempestes cauen i et mullen de cop. I tu, pensant que tot està vençut, ho vas provant un cop i un altre, donant cops de cap contra el mateix mur. I lluny a l'horitzó, de cop cau el taló i un crit mig ofegat m'atravessa el cor com una daga. Només vull sentir-te dir que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil. Al final tot anirà bé, que aviat tot el que cou s'ho endurà el temps. Ens trobem un nou camí, però la sortida és tan borrosa i la por ens va fent cada cop més petits. Tu no et rendeixis. Bueno, com veieu, aquí estem muntant una línia de producció de muntatge de respiradors. És un respirador que hem fet a través d'un projecte d'oxigen, on ens està ajudant la Cambra de Comerç, l'empresa Doga amb el tema dels motors, Schneider Electric amb el tema de les fonts d'alimentació. Bueno, la idea és tenir-ho tot a punt per muntar-ne uns 15 més o menys, entre 15 i 20. Estem en contacte amb diferents hospitals que estan interessats en provar-ho i, si fos el cas, en utilitzar-los. I a partir d'aquí, doncs, demanem la col·laboració de tothom per poder fer aquests muntatges. Que al final tot anirà bé. Quan de cop la sort s'apagui, si estem junts serà més fàcil.